Soc psiquiatre del grup Pere Mata. Actualment soc el director mèdic de la Fundació Pere Mata Terres de l'Ebre i m'agradaria en primer lloc agrair una miqueta a les persones que han fet possible aquesta activitat de la Marató de TV3 i la Covid-19, com són l'Esther Puig i el Ramon Segarra, i les entitats col·laboradores com l'Ajuntament de Salou, el Patronat de Turisme i la Universitat Rovira i Virgili. Jo parlaré des de la meva experiència, des del meu dia a dia com a professional de la salut mental, i una miqueta parlaré de la resposta dels serveis de salut mental i parlaré d'alguns col·lectius vulnerables que estem una miqueta més, amb una miqueta ficant el focus de cara a un millor abordatge. Quina està sent la resposta dels serveis de salut mental? Doncs tres paraules definirien aquesta resposta. Inicialment parlaríem d'adaptació, parlaríem de flexibilitat i parlaríem d'individualització dels tractaments. Adaptació perquè a tots ens va agafar sense conèixer una miqueta de què estàvem parlant. El 90% dels serveis de salut mental de tot el territori del país van haver de reorganitzar, vam haver de disminuir el que era la mobilitat, el risc de contagi, van tancar segurament serveis, vam augmentar l'activitat telemàtica. Flexible perquè al final vam intentar que els usuaris tinguessin la menor mobilitat possible, vam facilitar que poguessin anar a les farmàcies a agafar les seves receptes electròniques, els seus tractaments, i hem intentat individualitzar els tractaments. Hem potenciat, com dèiem, l'activitat telemàtica, hem intentat veure quins pacients tenien la necessitat de fer una activitat presencial i estem potenciant el que és el tema de l'activitat domiciliària. Si parlem de col·lectius que estan afectats per la salut mental, doncs una miqueta el que estem veient i sabíem que vindria és aquesta onada de trastorns de salut mental i estem veient un augment de consultes en tots els aspectes que es relacionen amb la nostra especialitat. Dins de la població general, què estem veient? Doncs un augment de l'ansietat, un augment de la tristesa, problemes de la son, molts insomnis. I dins d'aquesta població general sí que m'agradaria una miqueta centrar-me en dos extrems de la vida, no? Els nens i la gent gran. Els nens estan patint l'aïllament, el confinament, sobretot xavals que ja estaven en situacions de risc, on aquesta disminució de la relació amb els seus companys, aquesta disminució de les activitats extraescolars, doncs són xavals que estan patint ansietat, que ens consulten per problemes de la son, i la gent gran, la soledat. La gent gran, el seu motor era les seves relacions socials, els seus nets, els seus fills. Doncs què estem veient? Que venen a consulta, acudeixen als seus metges de capçalera i parlen d'angoixa, parlen de tristor, parlen de fatiga, de que estan cansats de continuar una miqueta amb aquest tancament, amb aquest confinament. Una altra població que també ens preocupa i que des de la salut mental hem ficat el focus és el que diem la població Covid. Estem veient que un de cada tres malalts amb Covid, al cap d'uns dies, experimenten símptomes d'ansietat, símptomes d'atacs de pànic, d'episodis de confusió, de depressió. I dins d'aquest del món Covid, també ens agradaria parlar dels familiars. Familiars que han perdut justament a una persona per Covid. Són familiars que no han pogut fer una bona despedida. Són familiars que estan passant dolç una miqueta sense fer aquest reconeixement de la mort. I estem molt pendents perquè sabem que a mig llarg plaç patiran quadres d'estrès postraumàtic, quadres de dolç complicats, de problemes també per dormir. Llavors són persones que es quedaran allà amb un dol mal elaborat. Un altre col·lectiu que també ens preocupa i que ens toca molt, molt, molt de prop són els nostres usuaris ja amb malaltia mental prèvia. El confinament, l'aïllament, són persones, com diuen ells, que han patit el doble estigma. Si ja a vegades és complicat parlar de malalties, de salut mental, doncs ells parlen, no?, de que tenen la malaltia i a més alguns han tingut Covid i parlen del doble estigma, de les dificultats per relacionar-se. Ells tenen les seves activitats realment són molt rutinàries i bueno, tot això ha disminuït i hem vist descompensacions, hem vist pacients que han hagut d'ingressar als hospitals, a les plantes de psiquiatria, moltes més recaigudes.
I no volia acabar sense parlar d'una població també molt sensible i que estem fent programes específics, com són els sanitaris. Els sanitaris realment inicialment parlaven des del desconeixement, des de la incertesa, des de l'angoixa, i ara parlen des del cansament, des de la fatiga, des de la sobrecàrrega laboral. Estem fent programes, protocols, destinats a ells específicament, a donar aquest suport psicològic, aquest suport emocional, una miqueta per cuidar els nostres companys. Per acabar, sí que m'agradaria comentar que com a professionals sanitaris, com a professionals de la salut, hem de continuar informant, continuar donant missatges clars, missatges públics. Tot això disminuirà la incertesa. Hem d'educar en salut mental, educar en Covid, en Covid-19, i educar en aquesta relació entre la Covid i la salut mental. És molt important per tota la població general, per tota la ciutadania, l'autocura i el cuidar i cuidar-se amb els seus, amb les relacions familiars, amb els nostres amics. Res més. Només donar les gràcies per donar-me l'oportunitat de participar a la Marató de TV3 i poder parlar des de la meva experiència com a professional de la salut mental.